Un negre cap de núvol ha transmès a la pagesana el missatge de l'amo roig. La pagesana sortia a l'alta nit i pujava cap a les carboneres, al pla de la Fageda, sota el xiulet de l'oliva, sota el vent. La pagesana ja patia de por, de fer tard, i ha arribat avui la primera. Es revolca nuga per damunt del faixell i espera l'esclat del ritu. El box s'emplena ben aviat de gatzara. Les germanes, vingudes de tota la muntanya, adoraven el boc i ballen després agafades de mans, als acords d'una cobla calada. Els udols dels llops subratllen el ritme de la noble música. Un gripau s'esmunt per la bardissa. Els gals anuncien la naixença de l'alba. Les dansaires ara paraven i abans de partir bescanvien fórmules de filtres. La glòria dels maleficis acomplerts. Les malèvoles es remunten de seguida en vol i es perden junt, a través de la tempesta, a capolar totes les collites. Un ramat de cabres avança a la lluna incerta del matí per la terra fressada de les bruixes.